No fa gaire hem pogut veure un experiment molt interessant. Com es pot rebentar un globus fent servir la pela d'una taronja, d'una llimona o d'una mandarina, com la que jo he portat aquí. L'explicació que ens donen és que l'àcid que està contingut en aquestes fruites debilita aquesta goma fins a fer-la rebentar. Per això ens estranyava una miqueta, perquè els guants que nosaltres fem servir al laboratori estan fets del mateix material que els globus, i aquests guants són resistents a aquests àcids i d'altres més forts i tot, com el nítric, el sulfúric o el clorhídric. Ens hem proposat d'esbrinar què és el que fa rebentar el globo, però primer anem a provar si és veritat que es rebenta un globo amb la pela d'un cítric. Som-hi! Agafarem un tall de la pell d'aquesta mandarina i m'amollera el dit. A veure si amb aquest líquid puc rebentar aquest globus. Molt bé, ja veiem que funciona. Ara aquí he preparat 3 dissolucions dels àcids majoritaris en qualsevol fruita d'aquest tipus. Els he preparat amb 200 mil·ligrams de l'àcid dissolt amb 1 mil·lilitre d'aigua, d'aquesta forma. La concentració hauria de ser suficient com perquè, si el responsable fos aquest àcid, el globus es rebentés. Anem a provar primer de tot l'àcid cítric. Una, dues, tres, 4 gotes. No fa res l'àcid cítric. Provarem l'ascòrbic, la vitamina C, que també sabem que n'hi ha a totes les fruites cítriques. 1, 2, 3, 4... No. L'àcid cítric tampoc és. Poder del tartàric? 1, 2, 3, 4... No. Tampoc és el tartàric. Hem provat l'àcid cítric, l'àcid ascòrbic i acabem de provar l'àcid tartàric. I cap d'ells és capaç de rebentar el globus. Per tant, el làtex no es veu afectat per cap d'aquests 3 àcids. Serà una altra substància continguda en la pela dels cítrics la responsable de que el globus es rebenti. A què és especialment sensible el làtex? Els hidrocarburs. Hem buscat quins hidrocarburs conté la pela de la llimona, de la taronja, dels cítrics en general, i n'hi ha molts i variats, però el més abundant és aquest, el limoner. Anem a veure si el limoner, aquest hidrocarbur, és capaç de debilitar la goma fins a rebentar-la. Aquí tenim una miqueta, afegiré només una goteta, a veure què passa. Uau! Efectivament. Ja l'hem trobat. Es tracta del limoner, capaç de dissoldre una mica aquesta pell del globus, debilitar-lo i trencar-lo. Espero que us hagi agradat aquest experiment.